Si l'any passat va ser els Caputxins, aquest any la mostra d'art floral de les Fires i Festes de la Santa Creu ens permetrà descobrir un nou espai de Figueres. Es tracta de la Casa Nou Viles del carrer Nou número 78, que canviarà de forma radical el seu aspecte. Perquè ens agrada descobrir llocs nous, aquest era un lloc de Figueres que estava amagat i hem vingut aquí a donar guerra i a posar-hi flors i que tothom ho pugui conèixer, no tota la casa, perquè només veurem una part, veurem la part aquesta de baix, però sí que ja la gent es podrà fer una idea i tot això voltat de flors, doncs una imatge encara molt més maca. Bueno, és un palauet urbà del segle XIX, llavors està força ben conservat, no s'hi ha fet res, per tant la gent suposo que veurà llocs una mica vells, però bueno, tot té el seu encant i les flors com que casen amb tot no hi ha cap problema. La mostra d'art floral està organitzada pel Gremi de Floristes de Figueres i Comarca i l'Ajuntament de la ciutat i prendran part una desena de floristes i jardiners. També, aquest any, per primera vegada, hi participaran els Amics de les Flors de Girona. 10 floristes i jardiners hi ha, que ens ajuden. Llavors hi ha tot el jardí, que ens l'arreglarà Ecoserveis i el Pla Verd, i totes les floristes repartides entre aquí baix i la caseta aquesta d'aquí al costat. Aquest any, com a primícia, ens acompanyaran els Amics de les Flors de Girona, que no havien vingut mai, i també han tingut la gentilesa d'acceptar la invitació, i com cada any els Amics de les Roses de Sant Feliu de Llobregat, que ja ens acompanyen, ja són assidus. La mostra d'art floral s'inaugurarà el divendres 29 d'abril a les 7 de la tarda. Estarà oberta fins al 3 de maig. L'horari serà de les 10 del matí a les 9 del vespre ininterrompudament.